La Marian Rojas Estapé, en el llibre Recupera la teva ment, reconquista la teva vida, comença parlant de dopamina, l'hormona del plaer i la motivació. Ens explica com funciona i com està relacionada amb el dolor. Ens diu que ens hem d'imaginar que nosaltres som una corda i el plaer i el dolor han d'estar en equilibri com una balança i que estan apretant per cada banda. Si tenim petites experiències de plaer, el dolor serà petit. Però si vivim grans experiències de plaer, el dolor serà molt gran en absència d'aquest plaer. I això ens pot portar fàcilment a una conducta addictiva. Per això les drogues són tan perilloses. El plaer extrem porta a dolors extrems quan no es tenen i cada cop es necessita més quantitat de plaer per experimentar el mateix plaer que abans, perquè el que està desequilibrant-se, el dolor, fa tot l'esforç per tornar el cos en equilibri. Quina és la solució? Acceptar petites dosis de dolor i obtenir dopamina amb coses que ens agradin, com l'esport, passejar o altres activitats. Un altre dels plaers addictius dels que parla molt al llibre són les xarxes socials, un lloc on obtenim descàrregues de dopamina a dojo, però que després podem quedar adolorits per comparacions o per no viure petits moments de dolor perquè al costat sempre hi tenim preparat altra vegada el mòbil ple de notificacions i per tant de descàrregues dopaminèrgiques. A més, les xarxes tenen un problema afegit, ens fan menys comprensius i paralitzen la nostra capacitat de pensar. El món digital, segons els estudis que es mencionen, ens pot fer més egoistes i menys capaços de connectar amb els que tenim a la vora si hi estem enganxats. Per això la Marian Rojas reivindica la capacitat de divagar, de parar, de frenar, de pensar, de posar una pausa per connectar amb nosaltres i amb els altres, d'ordenar idees, descansar, reposar, ser creatius i tantes altres coses que ens passen quan som capaços de deixar el soroll de dades, informacions i impactes combinats amb llum, so i moviment. La Marian recomana desconnectar totes les notificacions del mòbil per ser nosaltres els que dominem la tecnologia i no que sigui ella la que ens domini. Per tant, la recepta aquí és clara, xarxes sí, però amb mesura, i capacitat d'estar estones desconnectats de pantalles per connectar amb persones. El llibre Recupera la teva ment, reconquista la teva vida està ple d'històries pràctiques recolzades amb solucions. Amb algunes ens hi podem sentir identificats, ens poden ajudar, sempre amb un to divulgatiu per no avorrir-nos. I això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que vagi molt bé. I feliç lectura si decideixes fer-la. És molt interessant.